Va. A la derecha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A la derecha. A esquerra i darrere. 1, 2, 3, 1. Pas, bloc, pas, escap. Punta baixet. I els blocs amb quart de la volta. Pas, escap. Dreta. 1, 2, 3, 4. Esquerra. Dreta, ajuntem i darrere. 1, 2, 3, 1. Pas, bloc, pas, escap. Punta baixet. I els blocs amb quart de la volta. Pas, escap. A la dreta. Vaina a l'esquerra. Dreta, ajuntem. Esquerra, ajuntem i darrere. 1, 2, 3, 1. Pas, bloc, pas, escap. 1, 2, 3, 4. I els blocs amb quart de la volta. Pas, escap. Vaina a la dreta. Vaina a l'esquerra. I dreta, esquerra, darrere. 1, 2, 3, 1. Pas, bloc, pas, escap. Punta baixet. I els blocs amb quart de la volta. Pas, escap.
que encara ens queda per fer el circuit.